Moltes gràcies a la directora per la presentació. Moltes gràcies a totes i a tots els que avui heu vingut. Sí. Sí, així. Hola. Sí, se'm sent perfecte. Algunes i alguns dels que hi sou aquí en sabeu d'educació, en sabeu més que jo. Altres potser veniu de camps adjacents, no? I he vist i esteu interessats en el marc que farem avui, no? I per tant una mica en entendre més les tendències, però potser no teniu la vessant de la pràctica educativa. I per tant intentaré fer com un recull el més gràfic, el més visual, no? el més pla, però també rigorós possible, del que són les tendències del que hem après sobre educació i cap on van les grans apostes avui des de fa uns anys i cap on aniran les properes, a quines coses van prenent més rellevància i sobretot el per què, perquè al final el què és important, però el per què, a l'entendre per què és més valorada una opció que una altra, no? O per què sembla que és més efectiva en educació, en aprenentatge, una opció que una altra, és en definitiva el que ens permet entendre els mecanismes pels que hem d'apostar, no? I d'alguna manera tenir un criteri tots plegats per més endavant, no? Perquè també no ens hem d'enganyar, també hi ha un mercat educatiu, un mercat pedagògic en què de tant en tant et venen novetats, no? Mira, aquí un mètode amb el que aprendràs, llavors tots, s'està tornant tan important l'educació que tots no només haurem de ser experts aprenents, sinó que haurem de tenir un criteri propi sobre què serveix i què no serveix, eh? Perquè hi ha 10.000 apps, per exemple, doncs en el mòbil, que et diuen que milloraràs, no sé, la memòria, les matemàtiques i tot plegat, i que estan provades i tot plegat, hi ha mètodes d'aprenentatge de l'anglès, d'aprenentatge de les matemàtiques, hi ha franquícies d'aprenentatge de matemàtiques i d'anglès, i això cada vegada ho trobarem més, no? Hi haurà també molt de fum, no? En aquest sentit, com és normal quan una cosa es torna important, i haurem de tenir un criteri. Avui intentaré contribuir a portar aquest criteri. En primer lloc, només com una mica un preàmbul, de tot el que us explicaré jo, per dir-ho així, ho sé, ho sabem, la pròpia Fundació, gràcies a altres persones. Tenim la sort de treballar amb uns 800, 900 experts acadèmics, inspectors, analistes en temes educatius, no? Que estan en universitats, que són catedràtics d'un grup de recerca, tot, que són amb els que desenvolupem recerques, no? Amb els que treballem, i gràcies als coneixements que durant anys han tret les recerques d'aquests grups, doncs nosaltres, per dir-ho així, ara el que us ofereixo és una destil·lació simplificada de tot aquest coneixement, que no és que en una sala nosaltres l'haguem desenvolupat, no? També analitzem de les pròpies i tot plegat, sinó que bàsicament com a think tank el que fem és promoure i finançar recerca com a tal, alguna internacional, no? En alguns casos, per exemple, amb l'OCDE o altra de, doncs, l'àmbit català, no? O en l'àmbit europeu, i a partir d'aquí la nostra feina és saber entendre, radiografiar bé el sistema educatiu i la nostra societat i també el mercat de treball i el sistema de formació contínua, entendre en base a dades on estan els principals problemes i oportunitats, no? Buscar recerca que explori què s'hauria de fer, què es fa, què és efectiu i en quina mesura, i en base a això transformar-la en propostes. La nostra feina, per tant, no és finalista, no? Nosaltres no sabem educar millor que un mestre, com a tal, tot i que tenim mestres en aquest sentit, sinó que el que sabem és recollir l'experiència, no? De milers d'escoles, de milers de mètodes i també, doncs, de xarxes internacionals amb les que treballem, i en base a això fer recomanacions, propostes, no? I a vegades models també o metodologies que ajudin en els practitioners, els que la veritat, diguem, han de tenir a l'ofici. I amb això començo, fico també un segon preàmbul, que és que en educació, l'educació i l'aprenentatge és una cosa molt singular. És a dir, la suma de metodologies i tècniques efectives, que és del que parlaré avui, no té per què donar una bona educació. Perquè educar no és només una tècnica, és també un ofici. Després cal que hi hagi un professional ben preparat, amb criteri, amb ull clínic, amb valors i amb lideratge, que les apliqui bé. El millor mètode educatiu i més efectiu diguem que us puguin aportar, mal aplicat o mal integrat amb altres, és un veritable desastre. Per un motiu anàleg, el que a mi em podeu fer un màster de 2 anys per fer operacions toràciques, no? Operacions, diguem, de cor, no? Ensenyant-me les últimes tecnologies làsers i tot plegat, però no em deixeu operar-vos del cor, perquè no soc cirurgià i no tinc l'ull clínic, el criteri professional, el tacte, no? Diguem, el pols que requereix, no? Hi ha una part en moltes professions, hi ha una part de tècnica, en què hi ha una altra part d'ofici.
Per tant, quan avui es parla d'innovació o de canvi educatiu, nosaltres sempre diem de dir, bueno, és innovació, és canvi educatiu, però en el fons no deixa de ser una actualització. És a dir, el que estem proposant és que els professionals, els bons professionals, utilitzin bons instruments. Perquè, com en tot, igual en l'educació, que en la medicina, com en tot, hi ha instruments més bons i instruments dolents. Igual que no proposaríem que en un quiròfon s'utilitzessin instruments doncs, de fa 70 o 80 anys, que eren els millors de llavors, perquè se n'han trobat de més efectius, doncs, en educació, els mètodes basats en instruments que han demostrat tenir o molts contraefectes o baixa efectivitat, doncs, no donen els millors resultats, en donen de pitjors que altres. Però cap d'aquests mètodes o d'aquestes tendències que parlarem ara substitueix a l'ofici o el bon fer, no? La professionalitat del qui l'ha d'aplicar. No sé si m'explico, era el que els grecs deien l'art i l'ofici. No? D'alguna manera hi ha una part que és art, ai, perdoneu, l'art i la tècnica. No? Diguem, hi ha una part que és tècnica, i protocolitzable, metodologitzable, tot, i hi ha una altra part que és ofici, que és art, que és saber professional i que es construeix. També parlarem de què ens diu la recerca, perquè ara ja n'hi ha, sobre què fa un bon professional, quines són les variables claus a l'hora de formar-lo, quina és la millor manera de desenvolupar-se, no? És a dir, quins són els entorns o els mètodes, no? Inclús els tipus de directora o de director que fan, que afecten els rendiments dels alumnes. Com a tal, no? Que al final ja hi ha prou de recerca que pot buscar causalitats entre una metodologia i els resultats sostenibles dels alumnes doncs, en diferents matèries, no? A part d'en benestar o en curiositat i tot plegat. Aquesta era la primera reflexió. La segona reflexió, la tercera reflexió que us volia fer és que l'educació és axiològica. Què vol dir això? Que avui parlaré molt de l'efectivitat de les metodologies. Però no podem evitar, quan parlem d'innovació, parlar de que una cosa és innovar en el com, que és molt important, fes les coses bé, i aquest és un professor que utilitza bones eines, no? I l'altra és la innovació en el què. És a dir, jo puc utilitzar metodologies molt efectives per fer-vos aprendre el Corà o la Bíblia de memòria, com en una madrassa. A tots els rius del món, fins tots els petits. I sí, estic utilitzant innovació educativa, no? Però el servei d'una memorística d'un relatiu valor afegit, si és l'única cosa que apreneu, anem a dir, al llarg del curs. No? Per tant, en innovació cal discutir com ho fem, però també què és en el segle XXI una persona, és igual un nen, un jove o un adult ben educat. Què és una bona educació? El propòsit, en el fons, de l'educació. I en aquí, potser, com a introducció, sí que us diria una gran aportació la va fer Jacques Delors, no? L'expresident, un dels primers presidents de la Comissió Europea, quan en aquell informe tan influent de fa 20 anys, no? Va plantejar dedicar-lo a un canvi en el sistema educatiu, va dir l'educació té quatre pilars. Fins ara només hem donat molta importància al que diríem aprendre a conèixer, però una educació per societats modernes, per societats avançades, cal que les persones aprenguin a conèixer, però també aprenguin a fer coses amb el que coneixen, no? És a dir, el que després hem dit competències, no? És a dir, és important saber història, però és més important encara que l'alumne que ha après història tingui criteri històric, tingui sentit crític, sàpiga analitzar un text històric directament, no només sàpiga els continguts, sinó que li donis un text històric i sàpiga entendre la veracitat, la fiabilitat, el context, quina és la font, si la font és més creïble o l'altra, complementar-la amb altres, no? És a dir, és important que un alumne sàpiga, tingui cultura filosòfica i sàpiga els grans autors de la filosofia i les seves obres. Però és important el que sap fer allò. Sabrà aplicar aquests principis filosòfics a la seva vida? A fer-se una opinió sobre si la política del seu país és correcta o no? A què és més valuós? Sigui per consumir o sigui per dedicar la pròpia vida, diguem, és a dir, aprendre a fer, no? I en tècnica el mateix, no? Diguem, s'ha de saber ciències, no? En aquest sentit, però les ciències serveixen, doncs són ciències o enginyeries aplicades, no? Després per construir coses, per desenvolupar vacunes, no? Deia, aprendre a conèixer, aprendre a fer, i deia, i aprendre a ser, i aprendre a conviure. Aprendre a estar amb els altres, no? Els quatre pilars que deia. L'escola tradicional s'havia centrat només en el pilar d'aprendre a conèixer, molt sovint només els continguts, no? No era un coneixement a vegades profund, sinó que era un coneixement de transmissió cultural pura, no? De transmissió de continguts, i deia, i de forma transversal l'aprendre. Per si estem al segle XXI, la societat del coneixement, el coneixement ja no és immutable, per tant estem parlant de la societat de l'aprenentatge, d'una societat on reaprendre
i aprendre noves coses constantment és la feina de tot l'adult al llarg de la vida. Ja no podem somiar amb societats de coneixements més estables en què un alumne, doncs, cap als 12, 14 o 16 anys, sabia la majoria de coses que li farien d'utilitat a la vida. I les altres eren coses ja pràctiques que aprenien al lloc de treball, perquè hi havia aprenents i tot, però els coneixements bàsics, això ja no tornarà mai més a ser així. És més, la UNESCO, en el darrer informe dels propers objectius dels propers 15 anys, ha redefinit el dret a l'educació, que afecta totes les edats. Abans el dret a l'educació era el dret a tenir accés a oportunitats educatives, sigui una educació bàsica o sigui una educació contínua. Ara diu, no, és el dret a un aprenentatge rellevant i amb sentit. És a dir, és un gir copernicà, és com posar allò que deia, no, el sol està al centre del sistema solar i la Terra, doncs no, és el sol el que està al centre, és un canvi radical. No és el dret a que et donin classe, és el dret a que aprenguis. Això és un canvi molt radical. I a més que aprendis coses rellevants, no qualsevol cosa, doncs cal discutir que és rellevant, no? És una discussió política i social contínua, i amb sentit, és a dir, i que tu sàpigues per què les aprens, que tinguin també un valor per tu, no? Per tant, és fer partícip en el que aprens d'allò. Això és un gir molt important. Bé, no m'estendré aquestes coses, però donarien per... A banda d'aquests plantejos més teòrics, per què ara hi ha a tot el món i també a Catalunya un impuls de canvi educatiu tan brutal, no? I per què estem en definitiva debatent aquestes tendències? Hi ha una confluència de 4 o 5 o 6 factors que han canviat el panorama per sempre. El primer, com us deia, és que a l'estat de la societat del coneixement, el coneixement és la principal font de productivitat, d'innovació, de criteri ciutadà, i per tant hi ha un estàndard, no? És a dir, ja no podem permetre'ns sistemes educatius com els de fa 50 anys, que estaven pensats perquè uns per seleccionar els que valien pels llibres dels que valien pel treball. Avui dia, una economia moderna i una societat democràtica avançada necessita que el 90-100% dels treballadors i dels ciutadans tinguin uns estudis postobligatoris de qualitat completats. I si no, no són viables, ni econòmicament ni en governança democràtica. Necessitem ciutadans formats, no tenim alternativa. El segon motiu és que abans el sistema educatiu es basava en el que en dèiem els estàndards. És a dir, jo ensenyo d'una manera, i ensenyo per la mitja, que és la manera com aprenen uns quants. Els que s'adapten a aquesta manera aprenen i se'n surten. I els que no, que eren molts, que podien aprendre més ràpid o més bé i s'havien d'adaptar a aquesta mediocritat, o els que es quedaven enrere, senzillament per aquests no ensenyo. I aquests, doncs, no continuaven estudiant. Això ha canviat. La diversitat és la nova normalitat. Esperem que tothom tingui èxit educatiu, i a més ho necessitem. I a més, considerem que hi tenim dret, les persones. L'educació ja no és un privilegi, ha canviat, no? Com era fa 100 anys o fa 200 anys, per uns pocs. El següent gran canvi és que s'ha redefinit què és valuós aprendre. Fa uns quants anys, per dir-ho així, els aprenentatges valuosos es centraven en el que en diem les competències PISA, no? Competència matemàtica, que ja no és coneixement, és competència, saber fer. Competència científica, que ja no és coneixement, és saber aplicar els principis científics a la teva vida, entendre el teu món, analitzar i tot plegat. Competència en comprensió, expressió, lectora i escrita, que no és el mateix que saber copiar o no fer faltes d'ortografia, és expressar idees complexes articulades en un text. Això segueix sent imprescindible i ho hem de garantir per tothom. Però s'hi han afegit el que en diem competències del segle XXI. Hi ha diverses classificacions, però Fulan, per exemple, diu són cooperació, creativitat, comunicació, resolució de problemes, ciutadania i educació del caràcter, perseverància, bàsicament. És autorregulació emocional, no? I capacitat. Aquestes competències sempre han estat importants. Algú pot dir, home, comunicar, cooperar i tot plegat. Sí, sempre han estat importants. El tema és que avui són totalment crítiques. Perquè en una societat on pràcticament tothom té les competències bàsiques o les va tenir, no? On hi ha un excedent de talent, per dir-ho així, tenim molts biòlegs, molts enginyers, molts lingüistes, molt tal, el que importa és si no saps comunicar, si no saps cooperar amb professionals d'altres disciplines, si no saps regular la teva perseverança en un món on no tens un jefe que et vagi dient sempre ara fes això, ara fes allò, no? Si desespera, diguem, no ets una persona competent per aquest món. El problema d'aquestes competències del segle XXI, que es diu, és que no s'aprenen llegint un manual, ni s'aprenen escoltant una xerrada com aquesta. S'aprenen en entorns
interactius, vivencials i en cooperació. S'aprenen practicant-les en entorns complexes. Per tant, no són fàcils d'ensenyar amb paradigmes més transmissius, amb els paradigmes tradicionals de l'educació, que es basaven en dir hi ha una simetria, ja sóc un senyor que sé un munt de coses, per exemple, de química, aquest senyor en l'àrea de química té un forat al seu cervell, no? Diguem, no té coneixements, i jo li omplo aquest forat amb els meus coneixements perquè li explico, no? Ell se'ls guarda i llavors té el que jo tenia, en aquest sentit. O aplica una mecànica a diversos cops i a base de practicar-ho ho aniran tenint. No? Diguem, això serveix per memoritzar llistes de rius, no? Serveix per, bueno, per unes quantes coses, però no per l'absoluta majoria de les coses que hem d'ensenyar i que hem d'aprendre. L'altre gran canvi que hi ha hagut és que a nivell científic ja comencem a tenir un munt d'evidència científica sobre què funciona i què no funciona, no? Amb resultats experimentals, mostres robustes, grups controls, eliminant variables, és a dir, estem parlant diguem, de nivells de robustesa científica molt alts i sobretot diguem, amb el que es diu meta-anàlisis, és a dir, recerques de recerques, no? Que busquen que de corregir els esbiaixos d'una amb l'altra i per tant hi ha molt més representatives. Resulta que quan hem començat a tenir evidència aquesta en les darreres dècades, doncs hem trobat coses que eren contraintuïtives en relació al que creiem i hem trobat que la majoria de creences que teníem sobre com s'ensenya i com s'aprèn eren creences, es basaven en tradicions, en allò que havíem fet, en allò que sabíem, no? Perquè a tots ens passa allò de dir, home, a mi em van ensenyar així i no he sortit tan malament, oi? Doncs és que ha de ser bo d'alguna manera. L'evidència ens ha complementat d'alguna manera això. Ens ha dit, per exemple, una cosa molt habitual al nostre país, que és la repetició de curs. No? Espanya i Portugal tenen unes taxes de repetició d'alumnes brutals, no? Que no tenen cap altre país amb nivells d'educació semblants, amb nivells de competències semblants. Els nostres alumnes no són més tontos, però repeteixen doncs 4 i 5 vegades més que tot. Per què? Perquè hi ha la creença en el sistema educatiu de que repetir és bo. De que repetir és bo per dos motius. Perquè si saps que repetiràs tens por i llavors t'esforçaràs més. I en segon lloc, perquè si no t'ha sortit una cosa a la primera, si la tornes a repetir, l'aprendràs. I potser tres cops l'aprendries més. Resulta que l'evidència, al mirar les dades de centenars de milers de repetidors comparats amb nanos del mateix nivell que no han repetit, el que diu és que repetir no només no serveix per res educativament parlant, és a dir, el nano que repeteix mai millora resultats, mai no, perdoneu. Estadísticament, la gran majoria no milloren resultats, sempre hi ha algú que, no, no sé, que se li pot curar un encostipat donant, picant de mans, no? Però diguem, s'entén que picar de mans no és la forma, no? Com es cura un encostipat, sinó que a més és contraproduent. És a dir, el mateix alumne, repetint o no repetint, treu resultats pitjors quan repeteix. I no només és contraproduent, sinó que és tremendament car, perquè està ocupant una plaça. Tan car com que Espanya dedica gairebé el 10% del seu pressupost educatiu, estem parlant de milers de milions, a repetidors, a una mesura no només inefectiva, sinó contraproduent. L'evidència serveix per coses com aquesta, en definitiva, no? Per distingir i per qüestionar-nos. No? Una altra cosa típica, a moltes escoles, i encara en algunes escoles catalanes, malgrat és una pràctica no reconeguda, diguem, molt desaconsellable, no? I que no es diu, s'agrupa per nivells. És a dir, es fa la classe dels llestos, la classe dels mitjos i la classe dels tontos. Perquè és una cosa de sentit comú, no? I em sembla que agrupo els que en sabeu menys de matemàtiques i de llengua i tal, els que treuen males notes, i llavors us podré fer una classe al vostre nivell, us homogenitzo més, no? En els més llestos, doncs, semblaria sentit comú, és més fàcil per mestre, no? Els alumnes... Bé, ja hi ha molta recerca, no només al nostre país, a tot el món, que diu que a l'streaming l'agrupació per nivells és contraproduent. No fa que els millors alumnes treguin millors notes i fa que els pitjors alumnes baixin els seus resultats. I tot i així encara hi ha creences que diguem, trigarem anys, no? a superar algunes d'aquestes idees. En definitiva, per tant, tenim molta evidència, després podem, us explico alguna de dir què diu en positiu, en aquest sentit, però tenim molta evidència ara. El principal aprenentatge que hem tret dels grans reculls d'evidència és que en educació gairebé qualsevol cosa fa que aprenguis alguna cosa. Intentaré explicar-ho. El nostre cervell està dissenyat d'una manera que fins i tot si us tinc tot el dia copiant un dictat de 10 pàgines, una i una altra vegada, alguna cosa aprendrà. Perquè el cervell està tremendament preparat per aprendre. Per tant, és difícil trobar
mètodes negatius d'aprenentatge, com la repetició de curs sí que ho és. La gran majoria de mètodes algú donen. La gran diferència que ens dona la recerca és mètodes que amb prou feines aporten millora i mètodes que aporten efectivitat, una alta millora i per tothom. No sé si m'explico. Diguem, és allò, el que no mata engorda, no? Amb el menjar que diuen, diguem, és a dir, és veritat, no? En aquest sentit, si no et mata, doncs més o menys alimentar-se. Però bueno, una dieta a base de greixos, doncs potser a llarg termini és dolenta i a curt termini nutreix, però no tant com una dieta més variada i més correcta, no? Per tant, a vegades algú em diu, oh, escolta, però què passa amb els exàmens tipus test? No? Que ara sembla que no s'han de fer i tot plegat. Doncs jo en faig i tu, els alumnes també els hi van bé. Clar que sí. Els exàmens tipus test, doncs, poden ser una eina útil. Només tens un problema si els utilitzes malament. És a dir, l'evidència el que diu és, si tu la forma d'avaluar que tens amb els teus alumnes és fer només exàmens finals tipus test, a final de trimestre us faig un test preguntant, tens tres problemes. El primer és que estàs sobreentrenant el que en diem memòria de curt termini. És a dir, l'examen tipus test és m'estudio unes coses molt concretes, amb opcions molt alt, amb un tipus de memòria, és a dir, ni la memòria profunda que es diu, ni la comprensió profunda, ni la memòria a llarg termini. És una memòria útil a la vida, s'ha de tenir memòria de curt termini, però volàtil, no pots entrenar només aquesta. No? El segon problema és que amb els exàmens tipus test no dones feedback a l'alumne. És a dir, al final de trimestre diuen ho has fet molt bé o has fet malament. Si l'objectiu de l'avaluació és dir que sàpigues bé o que sàpigues malament, doncs ja està. Si l'objectiu de l'avaluació és aprendre, els mètodes més efectius d'avaluació són els mètodes que donen feedback comprensiu. És a dir, que jo cada setmana, a través dels teus treballs, d'un projecte o d'una presentació, et digui com has fet això? Per què ho has fet així? Quin camí has seguit? El proper cop? És a dir, que desenvolupin el que en diem el metaaprenentatge, que són les mètodes més efectives. És a dir, no que em diguis bé, malament, sinó que m'ensenyis a entendre quina estratègia has seguit d'aproximació, de perseverança, de planificació d'estudi i quina he de seguir el proper cop. Els exàmens tipus test no ens ofereixen aquesta possibilitat de feedback continu i després fan només mesuren allò que és fàcil de mesurar. Perquè clar, tipus test no pots mirar la capacitat d'expressió escrita, per exemple, d'idees complexes, no? Amb la qual cosa només mesuro allò que és, si no, aquesta opció o aquella, i prescindeixo de l'altra. Amb la qual cosa acabes creant aquell efecte que es diu teach to the test. No? Això, els bons mestres et diuen, se n'adonen que han de canviar de model quan diuen estava donant una classe fantàstica, molt interessant, de les millors que he donat mai, i un alumne aixeca la mà i em pregunta això està molt bé, però això sortirà a l'examen? No? Al final, què passa? Quin és l'objectiu? Superar un examen? O despertar la curiositat, el pensament crític, aprendre i tot plegat. No? Llavors hi ha certs mètodes que estimulen aquest efecte, diguem, d'empobriment educatiu. No? Estàs passant un missatge als alumnes de més igual, l'únic important és que digueu allò que jo vull que contesteu d'una manera determinada. I això no està malament de tant en tant, però com a únic mètode d'avaluació. No? Posant l'exemple d'avaluació, què diu la recerca? De dir, home, doncs resulta que si utilitzes mètodes més variats, però sobretot basats en el feedback i actius, desenvolupes competències complexes. Per exemple, si són mètodes d'avaluació per projectes. No? Fer projectes que siguin un repte desconegut, imprevist. No? No, el John Macbeth, un dels experts, deia aprendre no ha de ser divertit, no cal que sigui divertit. Si recordeu les ocasions en què més heu après, doncs molts cops potser veu patir. Però ha de ser reptador. És a dir, quan aprenem molt hi ha d'haver un repte difícil, incert, no una pregunta. L'altra cosa que ha canviat molt el debat educatiu és les aportacions que aquests últims anys heu anat llegint que han fet les neurociències. No? Per primer cop s'està estudiant el cervell, s'està estudiant el cervell en profunditat i s'ha anat entenent com funciona una part del cervell. I hem trobat algunes sorpreses, no?, que ens donen algunes indicacions sobre com s'aprèn millor. No? Algunes derivades d'això, doncs, per exemple, s'ha sabut que per aprendre l'esforç més és molt important, però que les situacions de por o d'estrès o de sobrecàrrega disminueixen la capacitat d'aprenentatge. Per tant, el meu repte com a mestre és com fer-vos sentir en un clima d'exigència, d'esforç i de tot plegat, però no de sobrecàrrega, no perquè treballeu més, aprendreu més, al revés, cau l'aprenentatge, no d'estrès i no de por o de desconfiança. Si t'estic avaluant sancionadorament,
molt, el teu aprenentatge disminuirà. Potser trauràs més nota a l'examen, eh? Això és una altra cosa, eh? Vale? Perquè llavors dius, hòstia, no, aquella nit no dormo, sí? Però si el que compta és l'aprenentatge i no l'examen. Per tant, això ha sigut un canvi molt radical. És a dir, no, no, és que el clima d'aprenentatge afecta les condicions d'educabilitat. Per tant, un lloc amb l'aprenentatge necessita confiança, cooperació, que no és el mateix que relax. Relax és una altra cosa. Sí? I per tant, la bona comunicació, la confiança, no? El tal, això ens diu molt sobre quina avaluació s'ha de fer. Què més hem après sobre avaluació? Que els mètodes basats, per exemple, en autoavaluació, donen, si s'apliquen bé, molt, molta efectivitat. És a dir, fer que cada alumne s'autoavaluï implica una autoreflexió sobre què ha après, per què, com he après, com hauria d'haver après, altíssima. Clar, els que no en saben, els que no han sigut mai mestres, diuen, oh, clar, tothom es ficarà un 10. Doncs no, resulta que en les recerques d'autoavaluació els alumnes s'acostumen a autopuntuar molt més baix del que els puntuen els seus mestres. Sempre hi haurà el que dirà jo, tal, però diguem, com en general, no? Els alumnes... L'avaluació entre iguals. Clar, algú diria, home, però si ell i jo en sabem el mateix, com em pot avaluar ell a mi? És que en definitiva, no, l'important no és la nota que em posi. L'important és, algú, jo li estic preguntant a ell què sap. I al preguntar-li què sap, n'estic aprenent. Jo també estic avaluant i li estic preguntant, i per què ho has fet així, per què no ho has fet d'una altra manera? És a dir, no, aquests, no com a únic mecanisme, però com a mecanisme afegit. No? Al final, tot el que diem avaluacions de tipus formatiu, no? És a dir, les que primen, no? La reflexió sobre com he après, per què he après i tot plegat, sí? I avaluacions sobretot diguem que permetin siguin, que permetin reflexionar els processos i no només el resultat, bé, malament, sí, no. Altres coses que ens han aportat des de les neurociències aquests darrers anys, diuen, home, tenim un cervell bàsicament social, tenim un cervell pensat per activar-se en contextos d'interacció social. Per tant, les situacions de màxim aprenentatge es donen quan estem amb altres, quan hem de construir coneixement amb altres o quan hem de presentar coses davant dels altres. Ara seria molt llarg, les neurones mirall, totes aquestes explicacions que fan els neurocientífics, podeu veure conferències de divulgadors i de científics excel·lents en aquest sentit, també hi ha un cert mite, ara amb el de la neurologia s'expliquen uns cuentos que també no, que no obeeixen a la recerca real que s'està fent, no? Però, per tant, si tu vols aprenentatge de coses complexes, posa exercicis i projectes que no puguis fer sol, que necessitis superar reptes amb altres, no? I, no, diguem-ne, explicar-te, presentació. Per això, no és el mateix que jo us hagi d'escriure un text amb una explicació que no que em feu fer una presentació de projecte davant d'altres que m'estan fent preguntes. No és el mateix que aquest senyor que és mestre es posi aquí i us doni una conferència sobre la història del segle XIX, sí? Que no que digui, vosaltres dos us preparareu els 10 primers anys. Vosaltres dos, de l'altra època, del segle XIX, que us hagueu de preparar i vosaltres dongueu cada una d'aquestes explicacions en base al que heu après, no? L'expliquin i evidentment, doncs, després el professor complementi, no? Diguem, els contextos altament de cooperació social, no? I interactius aporten molt en aquest sentit. En definitiva, el que hem de desterrar en educació és una cosa molt típica que passa, que és que allò que vam inventar fa uns quants segles, que era, escolta, els alumnes han d'aprendre, inventarem una cosa que es diuen exàmens, era una bona idea, no? Per veure, i inventarem una altra cosa que es diuen disciplines, no? Matemàtiques, llengua, i es van crear les disciplines. El que eren només mitjans s'han acabat convertint en finalitats. Vale? I al final sembla que la finalitat de l'educació sigui superexàmens, no? I la finalitat de l'educació siguin, com a tal, les matemàtiques i les... Bé, us puc recomanar després diversos llibres que resumeixen això, o diverses conferències, però un resum molt divulgatiu, que a mi m'agrada molt, el va fer el David Eastens, el que fins ara era cap director de l'Oficina d'Innovació de l'OCDE, en un llibre que es diu The Nature of Learning, que és un gran buidat de tot el que deia l'evidència fins fa pocs anys en recerca, i al final va crear una cosa que deien els 7 principis de l'aprenentatge, és a dir, les 7 coses clau, no? Diguem molt resumides, no? Que, i us els llegiré molt breument. El primer diu, l'alumnat és el centre de l'aprenentatge, és el protagonista. Això que sembla innocu és el gran canvi. El centre no és la matèria o el coneixement. No et preocupis de quan o de quin. La quantitat no és rellevant. L'important és el que aprèn l'alumne. La segona és, l'aprenentatge sobretot és de naturalesa social, el que us explicava. L'aprenentatge bàsicament va d'idees construïdes socialment, no? I desenvolupades en contextos interactius. El tercer és, les emocions són part integral de l'aprenentatge.
Tot aprenentatge genera emocions negatives o positives. I només aprenent no només aprendre és aprendre a regular les teves emocions davant l'aprenentatge. Aprendre a regular el teu esforç, els teus premis, la teva satisfacció, el teu cansament, la teva desmotivació, el teu avorriment. Per tant, si vols educar, si vols crear climes positius i ensenya a afrontar l'aprenentatge. La quarta és, l'aprenentatge ha de tenir en compte diferències individuals. És a dir, ja està molt estudiat que hi ha moltes formes d'accedir al mateix coneixement. Per tant, com a mestre jo he de donar oportunitats d'itineraris, però és negatiu ser prescriptiu en el com s'arriba a un aprenentatge en concret, perquè a uns els anirà molt bé i a molts altres molt malament. Has de donar diversitat de tècniques d'aproximació. La cinquena és, l'esforç de tot l'alumnat és la clau de l'aprenentatge. És a dir, el més important és crear un clima d'esforç compartit. De tal. El problema és, com es crea avui un clima d'esforç? Primer, amb repte, no donguis pastilles predeterminades. I en segon lloc, amb... se m'ha anat ara... I en segon lloc, és a dir, per una banda necessites donar molt de repte i per l'altra necessites crear sentit. És a dir, estem en un món en què ja no en tenim prou, en què algú ens digui, és igual si és un capellà, un polític o tal, això és important perquè ja t'ho he dit. Si la gent vol que donem el millor de nosaltres, igual si és el nostre jefe, no? Que el nostre amic, que el nostre entrenador de futbol, que el tal, avui dia necessitem entendre el per què, no només el què. Per tant, com més sentit pràctic donis en allò, doncs més possibilitats de... Després, la sisena és, l'avaluació continuada afavoreix l'aprenentatge, per tant, utilitza mètodes de feedback intensiu. Feedback intensiu vol dir des del feedback informal com feedback formalitzat, no? en projectes, en tal, feedback dels teus companys, no? És a dir, reflecteix, no? Coses que et permetin a tu entendre no quin era el resultat correcte, sinó per què no l'has trobat. En què t'has equivocat, a la forma d'enfocar en tal, com ho hauries de fer. Jo us explicaré una anècdota molt bona en això. I el setè és aprendre, sobretot, construir connexions horitzontals. És a dir, l'aprenentatge per disciplines redueix l'aprenentatge. Aprendre és connectar el que has après a història amb el que has après a llengua. El que has après a llengua amb el de matemàtiques. I el que has après a matemàtiques amb el món, amb el que diu el diari, amb que si la borsa no sé què, les estadístiques de les últimes eleccions, amb la teva experiència diària fent el pressupost del viatge. És a dir, aprens, no? El cervell no funciona per matèries, eh? No és estancs, no és un conjunt de capsetes, no? com els docents fan una programació. Que, diguem, funciona si es connecta, ara no us faré la teoria constructivista i tot plegat, que és una altra cosa. Llavors, molt breument, com que anem malament de temps, si el que diguéssim és, quines serien aquestes tendències una mica més destacades? Algunes us les he apuntat, us he parlat de la rellevància del feedback, ara no ens entretenem molt, del tema de les condicions d'educabilitat, de models d'avaluació, sobretot s'insisteix molt en que els diu aprenentatge significatiu. És a dir, totes les metodologies que tenen a veure amb aprenentatge actiu i aprenentatge significatiu és el que, diguem, des de fa ja molts anys s'està, diguem, està donant, té un corpus, no, anem a dir, com a tal més sòlid. En definitiva, és una cosa molt senzilla. És molt difícil pel cervell aprendre coneixements descontextualitzats. Matemàtiques pures fora de context és una de les grans causes que expliquen que hi hagi tants nens i nenes que no són aptes per les matemàtiques o que odien directament les matemàtiques perquè s'ensenyen d'una manera sense context, sense sentit, com a tal. En canvi, trobareu molts més nens i nenes que els agrada la història o les socials, perquè parlen de vida, parlen del món, molt més sovint, no? De coses que signifiquen humanament una cosa. Tot i que avui dia que estan canviant el món són els informàtics i els matemàtics, no? Perquè estan creant, però no es crea aquesta narrativa. Per tant, tot el que tingui a veure amb metodologies actives, experimentals, inductives, és a dir, no deductives, sinó inductives, basades en projectes, aprenentatge basat en reptes, no? En reptes desconeguts. És igual si assoleixes el repte o no.
l'important és tots els coneixements que has mobilitzat per tu trobar la solució en allò. Fa un any i escaig ens van convidar una setmana en un seminari en l'MIT Media Lab, que és com una mica el centre, no?, de recerca top, no?, en, així allà a Boston, en més experimental, i l'MIT Media Lab té moltes seccions, no?, diguem, és allò, tecnologia punta, no?, en té una dedicada a l'educació. La que es dedica a l'educació es diu Lifelong Kindergarten, és a dir, per volar-hi escola bressol al llarg de la vida. Per què? Perquè la teoria que diuen ells, com molts autors, és la forma com s'ensenya a l'escola bressol, com els nens aprenen, és la forma científica d'aprendre. En què es basa això? Com aprèn un científic? Veu un material o veu una cosa, fa una hipòtesi, no? Diu, si aquesta aigua la poso aquí i la remeno, sortirà fang o no sé què, ho prova, no? Fa la hipòtesi, se'n surt, no surt, si no ha cosit, torna a provar-ho, mira com ho fa el del costat, no? Després prova de repetir-ho en un altre context, és a dir, és un aprenentatge no predeterminat. No? És a dir, és molt més científica la forma d'aprendre basada en hipòtesis, experimentació, mobilització de tal, i després constatació i reflexió. No n'hi ha prou amb el O, i després cal l'aha, que és el dir, l'O ha sigut per tal motiu, tal motiu, tal motiu, i aquí és imprescindible absolutament un mestre, no? I tot el que han fet, els cracs, totes aquestes coses que han sortit d'allà i que s'han fet famosos del món, es basa en aquesta mateixa filosofia, no? En dir, estem ensenyant d'una forma que en definitiva és desnaturalitzada en relació al mètode científic d'ensenyar i d'aprendre, no? Ara tenim algunes editorials de llibres de text molt enfadades, no? Perquè moltes de les escoles que han canviat de mètodes no fan servir llibres de text, no? I diuen, oh, però els llibres de text estan bé. Clar que estan bé els llibres de text, estan molt ben fets. Només tenen dos o tres problemes. El primer és, són sucedanis del coneixement, no són el coneixement. Algú que estudia història no hauria només de conèixer paràgrafs seleccionats de llibres d'història. Hauria de tenir l'oportunitat de llegir fonts originals, d'anar a buscar. No hauria de dir això i allò i buscar i tenir criteri propi. Algú que estudia ciència no hauria només de veure simulacions, no hauria de... És a dir, bàsicament és un tema de, no, de domini. I després, bàsicament, constitueixen com un temari d'anar complint fulles, no? És a dir, no van en relació al ritme d'aprenentatge. Però, com deia, no és que siguin mals mètodes, són mals mètodes si els utilitzes malament o si no abuses. La recerca, quan diu què tenen en comú els mètodes més efectius d'aprenentatge, una part de la resposta és apostem per tot allò que és aprenentatge visible. És a dir, com més explícit sigui allò que vas aprendre i tu més reflexió facis després de l'aprenentatge sobre què has après, què no has après, en què consisteix aquell aprenentatge i tot, més es fixarà aquell aprenentatge. I això és algo que ens ha de fer pensar. Dediquem molt de temps a donar, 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 donar coneixements, no? I a tragar-los, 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 i molt poc, reservem molt poc temps després a lo important, que és dir, val, què he estat fent aquestes 4 hores? Això i això i això. Què he après? Com puc saber si ho he après? Com podia haver-ho après millor? Què no he entès? D'on ho puc... No sé si m'explico, eh? Diguem, és a dir, tot el que tenen a veure amb tècniques d'aprenentatge visible, explícit, també una gran tendència d'avui és el deeper learning, no, l'aprenentatge profund, que es diu, que és... L'aprenentatge efectiu no és aquell que intenta imbuir un temari en gran quantitat, perquè està demostrat que al cap de poc, diguem, la majoria s'oblida, no? I no hi ha un domini competencial real, sinó el que busca una part d'aquest temari i busca que els alumnes en desenvolupin una comprensió profunda i un domini real i una competència en allò. Per posar-vos un exemple, és millor que els alumnes al llarg d'un curs estudiïn 2 o 3 segles en profunditat els entenguin realment i tinguin criteri propi, perquè això generarà una competència que podran aplicar després a la informació que trobin d'altres segles que potser no hem arribat amb la lliçó d'història, que no fer una repassada a 13 segles, així a un segle cada 2 setmanes, per dir així al llarg del curs. Perquè, d'alguna manera, o sigui, el lema de moltes d'aquestes recerques al final és teach less, learn more, no? Ensenyem menys, que s'aprengui més. És a dir, l'important no és el que jo t'explico, l'important és el que tu aprens. I per tant, el que ha de guiar què t'explico, com t'explico i com ho fem és, no, la teva capacitat i ritme d'aprenentatge real. Després, la figura del tutor. Al món anglosaxó sí, inclús a nivell universitari, però en el nostre país hi ha molt poca tradició
de creure que el tutor, la figura tutorial, és important. No? El tutor és algú que només actua normalment quan hi ha un problema, i quan s'ha de corregir o quan s'ha de prendre alguna mesura disciplinària. La tutoria efectiva, és a dir, dedicar potser menys temps a transmetre continguts i a guiar activitats i guardar un poc temps per cada setmana o cada dues setmanes tenir una trobada curta amb els alumnes, individual o en petit grup, no? Com has anat? Què tal? Per què rendeixes menys? No? Com tal? Què t'agradaria? Com tal? Per orientar? Aquesta és una de les inversions més efectives. En definitiva, ja sabeu que hi ha gent que diu amb la robotització no faran falta mestres. No, no és veritat. El que sí que és veritat que amb la mecanització moltes de les funcions que fins ara han estat centrals en la feina de docent seran prescindibles. Té sentit que jo faci una classe de física quàntica, encara que la faci bé, quan resulta que tens professors d'universitats top del món en classes de física quàntica a YouTube i a sobre, no sé si aquesta gent no sé, heu vist alguna que fan, tenen sentit de l'humor, recursos visuals i tot plegat, no? Clar que puc seguir fent classes magistrals, però una dieta només a classes de bàsic magistrals, quan n'hi ha 10.000 i n'hi hauran 10.000 classes magistrals penjades de grans professors fetes amb gràcia, potser és on no hi ha el valor afegit més gran. Té sentit que jo em passi moltes hores ficant-vos exàmens i corregint-los a casa? Quan resulta que ara hi ha robots que fan l'examen d'acord amb temari, el combinen d'aquí d'allà amb preguntes estàndard tal, i te'l corregeixen en 0,3 segons, més o menys? Bé, per això no cal un titulat universitari, sempre. En canvi, la funció de lideratge de grup, d'organització de grup, de planificar clima de dinar, de coach, no? Diguem, de tutor, no? D'orientador, de tal, això és una funció altament professional, no? És la funció en definitiva on hi ha més valor afegit. Si jo sóc un expert en aprenentatge, on més es notarà és en planificar el com, el què, en acompanyar el grup, en acompanyar la persona, no? En fer l'avaluació aquesta reflectiva o formativa. També sentireu parlar com a tendència de l'aprenentatge maker, per exemple, no? Diguem, ara hi ha tota una corrent més punk de dir no, és que es tracta ja d'anar més lluny, això no com a corrent única, és una complementària, i dir que els alumnes facin coses que funcionin. No? Quin sentit té això? Doncs bé, és una mica combinar l'aprenentatge basat en reptes amb l'aprenentatge social. Us posaré uns quants exemples, no? Doncs no sé, una d'aquestes escoles conegudes doncs, de San Diego diu a tots els alumnes de segon de primària doncs aquestes últimes 4 setmanes del curs o 5 el vostre objectiu és construir una balsa que floti en el llac del costat, no? I amb això hem de mobilitzar, doncs, planificar, disseny, aconseguir materials, fer un pressupost, quan ens costarà lligar, col·laborar entre ells, bueno, és un repte, no? Altres doncs, pot ser algú de robòtica, no? Doncs hem de, el service learning, no? Que ara s'ha implantat a Catalunya, nosaltres el vam promoure ja fa 10 anys, als Estats Units és obligatori, a la majoria d'estats, i a Dinamarca i altres llocs també. En definitiva, els alumnes d'aquell curs, no? Cada curs han de fer un projecte de millora d'algun aspecte de la seva comunitat. No sé, doncs, uns alumnes en un lloc mobilitzant coneixements de les diferents assignatures. Els alumnes d'un poble doncs, diuen, escolta, nosaltres el que farem és millorar el riu del poble, perquè té molta contaminació. No? Com ho fem? Escolta, una estructura de voluntariat, hem parlat amb els de les piscines per calcular el pH i amb el de química, no? Per com es mira la qualitat d'aigua, un kit d'anàlisis, no? Que el reproduirem i el dilluns doncs, agafem voluntari, el dilluns aniràs tu, tal, fem estadístiques de com va variant la qualitat de l'aigua, fem un web perquè tot el poble monitoritzar, bueno, han après ciències naturals, química, planificació, no? A negociar amb altres, han fet una campanya de comunicació, han mobilitzat una sèrie. Què té tot això? Això sembla una broma, però no és una broma com a mètode d'aprenentatge, perquè fa que l'aprenentatge esdevingui aplicat, raptador i altament rellevant. És l'equivalent, sí, per exemple, aquí a l'Universitat de Barcelona s'està fent, no? Però, per exemple, és típic de les facultats de dret, d'algunes facultats de dret americanes, les clíniques jurídiques, que diuen, no? En què els alumnes, des dels primers cursos, juntament amb tots experimentats, van a barris pobres, no? A portar gratis, no? Casos complexes de desnonament, de violència, de divorcis, de tal, de qual, no? Bueno, estan visquent el sentit social i aplicat del dret, no? A través d'un voluntariat, tenen els seus mestres, no? Que els orienten, no? Els seus profes, home, saps aquí aquesta demanda així, no? Tal, estan guiats. Bueno, són contextos en què busques que la rellevància de l'aprenentatge, no? I la capacitat de mobilitzar i de connectar es maximitzi, no?
també, per exemple, hi ha com a coses, ara ja, ja us dic les coses que poden sonar més frívoles, no? Però tenen un fons. Es parla molt avui de gamificació com a tendència. No? Quina és la teoria en el fons? Bé, la gent que es dedica als neurocientífics fa anys que diuen la típica broma. Com pot ser que costi horrors pel mestre de geografia que un alumne s'aprengui 110 rius, no? I en canvi el meu fill se sap tots els jugadors de la lliga de futbol, no? Inclús els de, no sé, els d'equips remots, no? Que no han marcat mai un gol, sí? Quan a casa no veu la tele, ni a ell li interessa el futbol, no? És a dir, com s'entén això, no? No sé si heu provat de jugar en els jocs d'ordinador dels vostres fills. Jo no els entenc. És a dir, són d'una complexitat tremendament i saben un concepte, diguem. A mi m'haurien de fer un curs, diguem, no? Formal. És tremendo, no? En definitiva, el que hi ha darrere és molt senzill, que és els jocs, no? Els cromos, les tècniques de gamificació, el que estan és utilitzant mecanismes cerebrals altament efectius o altament estimulants. No? Quins són això? I els experts en gaming, no? En gamificació, en joc, saben quins són aquests mecanismes. No? Que hi hagi una interacció social, és a dir, que hi hagi un repte compartit, compartir cromos, competitiu i cooperatiu, hi ha d'haver una part de cooperació i una altra part, no? De competició i de tal, i hi ha d'haver un resultat incert, inacabat, però són una sèrie de regles, no? En definitiva, no? Que aplicades en la dimensió correcta poden provocar, doncs, un estímul o un recorregut molt gran en aprenentatge. Què vol dir? Que hem de convertir les classes en un joc? No, tampoc cal això, eh? Però senzillament dintre les tècniques, no? De qui ensenya, doncs està bé, doncs, saber quines coses fan que hi hagi una ràpida activació cerebral quan s'han d'aprendre coses àrides i quines coses en canvi fan que el cervell s'apagui. Com a tal, perquè hi ha altres contextos que ens provoquen, no? Que el cervell baixi la seva activitat, perquè està pensat per activar-se en determinades situacions i desactivar-se o reduir el seu rendiment en altres contextos. Igual també ho hem après en negatiu. Per exemple, fa uns quants anys es deia les noves tecnologies faran que tot l'aprenentatge sigui molt millor, no? Per què? Doncs mira, posarem un ordinador, tots els vídeos de classes estaran allà, et posaran exàmens i tu faràs exàmens i de seguida en podràs fer molts i aprendràs a fer exàmens ràpid i tal. Ara que ja tenim les primeres recerques serioses, no? Que ja capturen anys i no només períodes curts, sobre si les tecnologies serveixen, sí? Els resultats venen a dir, no, resulta que posar tecnologia a l'educació, és igual si l'educació contínua que inicial, no fa que millorin els resultats. Al contrari, en la majoria de casos fa que empitjorin. L'explicació del perquè és molt senzilla, que és, si jo us he de donar una classe magistral d'una hora i mitja explicant-vos una sèrie de conceptes, quina diferència hi ha entre que ho faci jo i que ho faci una pantalla? Cap. De fet, és pitjor la pantalla, perquè com a mínim jo us miro els ulls, no? M'entrebanco, sóc imperfecte, sóc humà, no? Diguem, hi ha una... No? És a dir, fins i tot si les tecnologies són simulacions d'ordinador de geografia molt virgueres, eh? És igual si és alta tecnologia. Hi ha un efecte de pujada d'estímul molt ràpid amb les tecnologies que al cap de poc decau fins més a baix que la situació presencial. En canvi, les tecnologies aplicades a l'aprenentatge serveixen molt quan canvies els mètodes d'aprenentatge. Quan, per exemple, utilitzes les tecnologies per cooperar. Per exemple, si dius, doncs, o sigui, el que fan algunes escoles, escolta, a partir d'ara, una de les classes d'anglès de la setmana, sí, consistirà en que cadascun d'aquests alumnes, per Skype, desenvolupa un projecte o un atol amb un alumne anàleg de Canadà. Hi ha un alumne que es connecta en una hora i hi ha un resultat a obtenir, no? Un text, una narrativa, un projecte, un tal, i aquells alumnes utilitzen, doncs, no? Una llengua, i llavors així resulta que l'anglès, i és molt senzill, la tecnologia és Skype, cos zero, diguem, no gaire sofisticat i tot plegat. Què és el que passa? He creat un repte, compartit, una interacció social, no? Si els utilitzo per mètodes, per exemple, experimentals, no? Per fer simulacions, és a dir, si utilitzo la tecnologia per la seva dimensió 2.0, no? Per les dimensions expressives, creatives, interactives i tal, llavors millora l'aprenentatge. Si utilitzo la tecnologia a la dimensió 1.0, és a dir, si el mateix llibre de text el poso per ordinador, doncs és el mateix llibre de text en una pantalla. I a sobre més desagradable, perquè a mi almenys m'agrada tocar el paper, no? I poder-lo passar i tot plegat. Bé, us he fet potser
un resum potser massa, massa ràpid, no? I massa poc madurat, però bueno, el repte de en 40 minuts m'he passat una mica, en una hora, no? Una mica menys. Sí, hem començat tard, no? Intentar resumir, no?, quines són les tendències de l'educació o el per què, doncs és una mica abusiu. A partir ara de les vostres preguntes podem aprofundir una o altra, no? O anar... M'he deixat moltes coses importants, però com a resum el que diria és tot això que estem explicant ara no és una cosa del futur. El mètode de treball per projectes el van documentar Dewey i Kilpatrick fa més de 100 anys. Molts d'aquests mètodes estan desenvolupats fa 30, 40, 50, 60. Mestres de Catalunya de tot el cas ho han desenvolupat durant dècades. Algunes escoles també. Aquí la pregunta és per què no s'ha generalitzat? No? És a dir, com tanquem l'abisme entre el que sabem que funciona i allò que fem quan entrem en una aula? Vale? Que és el gran abisme, anem a dir. Llavors, quan ara es parla d'una unitat d'innovació educativa, en definitiva, el que s'està parlant és de generalitzar allò que sabem que funciona. No es tracta tant, la majoria de casos, de res pràcticament nou. Poques d'aquestes metodologies són noves, noves, noves. Es poden explicar en un format nou, es poden sofisticar, tenen un suport tecnològic, no? Però en definitiva estem parlant de tècniques com a tal. Una de les línies doncs, que en tot el món s'està seguint és el que es diu l'aprenentatge socràtic. L'aprenentatje basat en preguntes, no en continguts. En definitiva és, què passa? Bueno, és que, no és que sigui nou, és que durant molts segles l'aprenentatge no ha estat socràtic, no ha estat basat en buscar les preguntes. No sé si... Bé, el resum ha estat, ja et dic, massa superficial, no? Moltes coses a matisar. A partir d'això us convidaria doncs, a introduir temes, a proposar exemples, a complementar les coses que... Bé, jo més o menys moltes me les he saltat d'una forma potser excessiva, no? O també a qüestionar, perquè algunes d'aquestes coses encara estan en discussió, no? I algunes tenen una evidència condicional. És a dir, diuen, això funciona sempre i quan ho facis així, però no si ho fas de l'altra manera. No? I per tant, a vegades la recerca no és tan important el sí o el no, sinó et diu el com, en quines condicions això funciona. Igual que en medicina. Cura l'aspirina? Home, cura si te la prens per allò adequat a la mesura adequada. No? Si te la prens malament per allò adequat, doncs no et curarà res.